Benvinguts a Sinergia, les portes obertes a la recerca i innovació de la ciutat de l'Hospitalet. Estrenem un portal virtual per tal d'adaptar-nos als nous temps. En aquest portal pretenem apropar la recerca de qualitat al major número de persones possibles. Beiviche és un dels ecosistemes en recerca, innovació i docència en salut més potents del nostre país. Aquesta potència és el resultat de sumar esforços de l'IDIVEI, l'Hospital Universitari de Bellvitge, l'Institut Català d'Oncologia i la Universitat de Barcelona. IDIVEI som un centre de recerca en biomedicina creat a l'any 2004 i on treballem més de 1.000 investigadors i investigadores. Ens dividim en 4 àrees: càncer, neurociències, medicina translacional i medicina regenerativa. Ens organitzem en 9 programes de recerca on conflueixen la feina de més de 60 grups d'investigació. A IDIVEI, recerca i innovació cobren sentit quan mirem a la societat. Sobre aquests 3 puntals fem la nostra tasca diària de recerca, amb l'objectiu de contribuir a millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes.